Caricos, benvinguts a un haul mega gran del Primark. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Acabem d'arribar ara mateix del Primark i vull fer el haul aquest per després posar la roba a rentar. A veure, aquí hi ha una mica de tot, però començarem per les coses d'en Roc. Aquest és el banyador d'en Roc d'aquest any, tipus neoprè. Sempre li agafem de cos sencer, ja ho sabeu. Si ens seguiu per Instagram ja ho sabeu. Seguiu-nos. Mireu que xulo per darrere també. I m'ha encantat també que anés amb el gorrito perquè les gorres sempre les tiro a l'aigua. Així que és perfecte aquest que sigui d'aigua. Tot el que us ensenyaré de la talla d'en Roc és de 24 a 36 mesos, talla de 98 centímetres i val 14 euros. De banyador també l'hem agafat aquest, per si l'altre el té mullat o així, però bé, aquest és per anar a la platja sobretot, i aquest és per anar a la piscina, a hores que no va tan sol, doncs aquest. Mireu que xulo. I val 5 euros. Aquest conjunt d'aquesta camisa, que ens ha agradat molt, amb aquests pantalons. I val 12 euros. 7 bodys per 10 euros. Ja sabeu que els imprescindibles del Primark. Després hem agafat aquest conjunt, que sempre ens agrada molt agafar un peto d'aquests texans amb una camiseta a sota, i aquest valia 14 euros. Aquests texans per en Roc, els texans infantils, a diferència d'altres botigues que són caríssims, per nens els texans del Primark estan superbé. Aquests ens han agradat perquè són així tipus xandall, no porten botó, i costaven 7 euros. Un altre conjunt d'estiu per en Roc és aquesta samarreta, que és molt estiuenca, amb aquests pantalonets. Ja veieu que tots són així supercòmodes, els pantalons. 5 euros al conjunt, superbé, caricús. Superbé. Un altre conjunt per l'estiu és aquest que és blau cel, així amb els taurons, amb aquests pantalons tan xulos, per 5 euros, caricús, 5 euros. No tenia res de roba per l'estiu, menys algunes camisetes que li vaig comprar al Zara Kids, 4 camisetes, però a part d'això no tenia res. Aquest pack de 2 camisetes bàsiques, per 5 euros les dues. També li hem agafat aquests 2 packs de pijames que estan superbé, molt xulos, mireu, aquest d'en Tom i Jerry i aquest del tauró. Estan superbé. 2 pijames per 10 euros. I aquí igual, o sigui que té 4 pijames. I també li he agafat aquestes xancletes per la piscina, que veieu, tenen la goma a darrere, o sigui que espero que li vagin bé, i valien 4,50. 98 centímetres, 2-3 anys, totes. Aquesta, mireu que xula, 2 euros. I de pantalons, sempre m'agrada que tinguin aquests de mariner. Aquests són de la talla 24 a 36 mesos també, que també valien 1,80. I hem agafat aquestes samarretes màniga llarga, que són així molt finetes, que són per ara la primavera. Aquesta de Toy Story, que costava 5 euros, i aquesta que també, aquesta per 1,80. A l'Òscar li he agafat aquest pijama d'estiu, la samarreta màniga curta, pantaló curt. Ja veieu que la samarreta és verda i el pantaló és així gris, i per 7 euros. Aquests pijames són supercòmodes, aquests són superfinets, supercòmodes i va molt bé per l'estiu. L'Òscar s'ha agafat aquesta dels Simpsons, mireu que xula, i val 7 euros. L'Òscar també s'ha agafat aquesta bàsica per l'estiu, que aquesta estava per 4 euros, i la mateixa amb color fluorescent. No és ben bé la mateixa perquè aquesta està a meitat de preu, aquesta val 2 euros. I ja anem pel que m'he agafat jo, que és aquesta samarreta, i només he agafat aquesta perquè no he trobat gaire cosa per mi. Anàvem a mirar més cara per en Roc. I m'he agafat aquesta dels gatets, així bàsica, que està molt bé, i per 2,70 €.
Després m'he agafat aquestes caixes per organitzar els armaris i així, que són aquestes que es munten i estan superbé. I el preu encara millor, 2 euros, mireu, 2 euros cada caixa. També m'he agafat discs desmaquillants, aquests ovalats, que són els que agafo sempre. Aquí el Primark està molt bé, com us dic sempre. També m'he agafat aquest Mikado, que el vaig provar una vegada, mireu quin és. I em va encantar. I de decoració he agafat aquestes dues plantetes, que valien 3 euros, només 3 euros. Són així mini, de tamany mini. Els que teníem al bany de decoració es van trencar. He vist aquestes i m'han fet gràcia. Mireu. Mireu com són. Estan bé, així per decorar. I això és tot el que hem agafat al Primark. Ja veieu que ja tenim roba per enroc per tot l'estiu. Així que si us ha agradat el vídeo, caricus, ja sabeu, poseu like i subscriviu-vos al canal de la família, caricú. Adeu, caricus! You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free.